Hola, nens i nenes, torno a ser jo, la Montserrat. Avui anem a treballar, a repassar una altra de les coses que vam estudiar a la classe, que va ser només començar la pregunta a on hi ha nombres, i vam estar una bona estona pensant a on trobàvem nombres. Sí? Doncs avui anem a fer aquesta activitat a casa. I no és per estar asseguts, així que ens aixecarem i anirem voltejant per la casa a veure a on trobem nombres. I agafeu aquells objectes que veieu nombres. Va, som-hi! Una vegada que ja esteu, agafeu coses que heu trobat. Jo, per exemple, he trobat. M'agraden molt les manualitats i tenia barres de silicona i he vist que al paquet hi posava aquest número. Ho deixo aquí i ho escric. Recordeu que per escriure agafem fulls reciclats, d'acord? I he trobat aquest número. L'apunto. Investigant, justament a les barres de silicones de colors he trobat les de color blanc. I llavors aquí he trobat moltíssims números. Mireu. Els vaig apuntar també. No podem treballar així si Bruna ronca. És l'inconvenient d'estar a casa, de que un no està sola, i si estem confinats, doncs estem tota la família, però no importa, que continuo dormint. Bueno, doncs aquests són números que he trobat i mireu, al meu paquet de plastidecos em posa un altre número, que es repeteix també aquí baix. Doncs l'apunto també. I també al meu paquet de retoladors m'he trobat diversos números. He trobat aquest número i també he trobat aquest número. Els apunto. I segurament vosaltres haureu trobat molts més. D'acord? Mireu, aquests són els números que jo he trobat. Doncs ara podem fer la següent activitat. Posarem tot en una columna els números que tinguin una sola xifra. Què vol dir xifra? Doncs que tenen un sol número. I he trobat aquest i he trobat aquest. Ara en puc fer una altra classificació. En una altra columna podem posar els números que tinguin, els nombres que tinguin dues xifres. Doncs dues xifres significarà que té dos números, aquest i aquest. És estrany. Us heu fixat que té un puntet? Això ho haurem d'investigar. Però bueno, hi ha dos números, els posem. Aquí posarem un interrogant, perquè aquest d'aquí no sabem què significa. També en trobem un altre. I tindrem un altre més, mireu, un altre. I un altre més. Alguns ja els coneixem, D'altres, doncs, no sé què haurà passat. I, bueno, si algú se perd, doncs fem com a la classe. Aquest ja està aquí, aquest ja està aquí, aquest d'aquí ja està aquí, aquest ja està aquí, aquest ja està aquí i aquest ja està aquí. Sí? I és que d'aquest, mireu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 números. Doncs aquests el posaríem aquí. Veieu? Hem jugat a ordenar nombres d'una xifra, dues xifres i hem trobat aquestes xifres. Si haguéssim trobat de 3, 4 i 5 també podríem fer aquests grups. Practiqueu vosaltres?